Hola, bon dia. Soc Goro Serra del programa Labora Inserta de Sedaví 2025. Y lo que m'ha donat a entendre este curs, en quant a teoria, tenim una professora que diu Benana, que és impressionant en quant a lo que ens ha explicat i els apunts que ens ha donat a diari. Ja d'un 3 mòduls fent hem aprovat tots i el veiem perfectament. El meu nom és Anna Herbàs i soc docent en aquests moments del programa Inserta Sedaví 2025. M'agradaria parlar-vos un poc del professorat que tenen aquests tallers. L'equip docent som gent molt preparada per a que l'alumnat pugui estar molt tranquil de que vagi fora al mercat amb tota la formació i tota l'experiència que el món laboral demana. Perquè som un col·lectiu que tenim una formació acreditada, una formació també docent i, per supost, la majoria de nosaltres tenim un llarg recorregut laboral. El programa lo vaig conèixer perquè jo estava en Connecta, en Labora, i me tocaren comentant-me que m'havien seleccionat pel curs. Total, que van fer l'entrevista i me digueren que estava seleccionat pel curs i una il·lusió tremenda, perquè duia prou de temps desconnectat en quant a lectura, en quant a coneixement d'això, d'agricultura. Al principi les preguntes i tot eren complicades, les tenia que repetir 2 o 3 vegades, però després m'agarrí, i ara la primera, en un meset, en si ja contestava la primera, o sigui que m'ha anat fenomenal. Som un poquet de pare, de mare, de germà, de psicòleg, d'apoyo, de col·legues, del que faci falta perquè aquesta formació sigui molt agradable. I bueno, fins ara ho estem aconseguint. Ho recomanaria perquè és una opció per a buscar treball. Perquè en este curs que donen una certificació, una acreditació oficial en el tema del currículum, aportar-lo, estar cotitzant també a nivell de laboral i també este test és remunerat. És una opció molt bona i la recomano per tot el món, tant gent jove com més major. Vos convido a que opteu per aquest tipus de formació perquè podeu eixir al mercat en una acreditació oficial i omplir el vostre currículum de veritat.